El centre històric de Balaguer s'ha omplert d'ambient familiar en la primera jornada del Festival Balashow, que durant tot el cap de setmana ofereix espectacles d'humor, música i animació familiar en diferents places. Durant el matí i el migdia d'aquest dissabte, el públic ha pogut gaudir de propostes com Clown Tete de la companyia Tetes Fane i l'escala Enifi musical Músiques Divi, o l'espectacle Escala Cadabra de Puff and Didi, que ha arrencat rialles amb les peripècies de dos pallassos i una escala de fusta. A la tarda el festival ha continuat amb Ganes de Gresca, de Ricus, un espectacle musical familiar amb molt de ritme. La programació d'aquest dissabte també inclòs dues propostes destacades. D'una banda, Believe in Magic, l'espectacle de màgia del mag Raybax i Marc Màgic, que ha portat trucs i il·lusions a la plaça del Pou, i posteriorment la jornada s'ha tancat amb la ronda de monòlegs quilòmetre zero, amb els còmics Marc Oliva, Elefanta i Nessa Molina, tres humoristes, dues d'elles lleidatanes i un de barceloní, que han ofert una sessió d'humor amb una mirada crítica. El mag Raybax, membre de l'organització, ha explicat que la programació és molt variada, amb l'objectiu que la gent gaudeixi. Aquí tenim l'Orquestra Ricus, música en directe, una animació infantil ja bastant important a nivell català, i tenim també el Tortell Poltrona com a acabament, però és que hi ha pallassos, hi ha animació, hi ha minidiscos, hi ha monòlegs, després aquí en aquest escenari mateix tindrem monòlegs. L'objectiu bàsicament és que la gent disfruti, que s'ho passi bé i que sortim de l'hivern amb alegria, i ara ja comencem a veure la llum de la primavera, doncs tinguin alegria. Ell mateix i el seu fill han estat els protagonistes també d'un dels espectacles. Aquesta tarda hi ha el meu fill, el Marc Màgic, que és el mag més jove federat de Catalunya, i llavors actuarem, farem un mix dels dos, un rato ell i un rato jo, i és l'essència del mag Raybax, el que és el mag Raybax, el que ja coneix tothom. La paera en cap, Lorena González, ha fet una valoració molt positiva per l'assistència de públic, amb la vista ja posada fins i tot en una possible segona edició, amb l'objectiu que la gent descobreixi espais al centre històric. Crec que l'acceptació de moment de la gent està sent positiva i sobretot el temps ens ha respectat, que era la por que teníem avui dissabte, ha fet inclús solet i ha fet bo, ara fa una mica de fresqueta, però sí que creiem que per aquesta nova edició de moment estem contents, hem de veure com funciona i després que la ciutadania sigui la que valori, però la intenció seria a veure si això es pogués fer un cop l'any, sobretot per fer aquesta crida a la societat, de que vingui al centre històric, que aquí tenim molts espais fantàstics i que també poden venir durant el cap de setmana a fer-hi vida. Mentrestant, també i al llarg de tota la jornada, el públic ha pogut gaudir d'activitats paral·leles, com jocs gegants de fusta, pintacares i globoflèxia, així com d'un petit mercat que s'ha instal·lat al centre històric. El festival continuarà diumenge amb una nova jornada d'espectacles que inclourà, entre altres propostes, l'estrena de Show per Xics, l'espectacle d'animació infantil creat per Raybax i Marta, o l'actuació del reconegut pallasso Tortell Poltrona, que tancarà el festival amb postclàssic.